Parlat de golf, de futbol, de bàsquet i ara també de trot, perquè arriba el Gran Premi Nacional que enguany fa 78 anys, una cita que també Televisió Mallorca us oferirà diumenge. L'acte ha estat presentat per la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, i el president de l'Institut de l'Esport Hípic, Agustí Mascaró. Al marge d'alguns manadors i altres personalitats del món del trot, també hi han assistit Joan Oliver i Joan Brunet, autors dels trofeus d'aquesta edició del Gran Premi. L'escultura pel Premi Major es titula Trot. Després de la presentació s'ha fet un dinar en un conegut restaurant de Palma on no ha faltat el brindis per celebrar la cursa més important del calendari del trot nacional. Una fita més que consolidada, més que sentida a dins del món del trot de Mallorca i a dins del món en general de Mallorca, dins la societat mallorquina. Jo he pogut tenir l'oportunitat com a presidenta del Consell d'assistir cada any i d'assistir a moltes curses i de veure l'entusiasme que desperta entre tants de mallorquins aquesta afició tan nostra del trot. Que s'ho passin bé, que disfrutin, que venguin les famílies, que vengui tothom. El trot és un esport per tota edat i esperem estar a l'alçada de les circumstàncies.